Toni Cruanyes, bon dia, bona hora. Bon diumenge, Roger. Avui se't farà llarg el dia, que avui dobles, eh? Tinc moltes ganes de veure-us aquesta nit amb els enviats especials de TV3 i Catalunya Ràdio Ucraïna. Té molt bona pinta, això, eh? I tant, i tant. Ho estem preparant també. De fet, ara explicàvem que el programa es grava aquesta tarda, vull dir que esperem que vagi tot bé. I avui el que farem ara amb el Toni Cruanyes, en aquest espai que sempre parlem d'història, és parlar precisament d'una de les derivades de la guerra a Ucraïna, Toni. Aquesta setmana ho ha posat claríssim Joe Biden. Ens donava aquesta idea del que ja podem dir que és també una guerra no només amb armes convencionals, sinó també una guerra energètica. Today I'm announcing the United States is targeting the main artery of Russia's economy. We're banning Els últims anys, Rússia, Toni, ha fet servir el petroli i el gas per enriquir-se, sobretot venent-lo a Occident. Avui ens preguntem per què tenim tanta dependència energètica del petroli. A veure, la resposta ràpida és sobretot pels cotxes, per la indústria, per les calefaccions que ens fan dependents del petroli. Això és des dels anys 60 i 70. Tot plegat va ser el segle XX que hi va haver el gran boom del petroli pels avenços tecnològics. Però sabies que el petroli és conegut des de l'antiguitat? Del petroli ja se'n parla a la Bíblia. I què en feien del petroli aquella època? A l'actual Iran hi ha pous de petroli documentats de 500 anys abans de Crist. Diuen que el feien servir per fer asfalt o per construir cases, com a dissolvent, fins i tot, o com a betum. De fet, segons la Bíblia, Noé va impermeabilitzar amb betum de petroli l'arca per fer front al diluvi universal. Parlem de l'arca de Noé. També es veu que els xinesos ja buscaven petroli sota terra amb canyes de bambú i el feien servir per cremar i com a enllumenat de les cases. Els grecs clàssics es veu que destruïen els vaixells dels enemics deixant anar petroli al mar, llavors l'encenien i així cremaven la nau enemiga. O sigui que ja veus que el petroli, per tant, tenia usos abans del que coneixem com la indústria petrolera. I en quin moment el petroli es converteix en un producte tan important com ho és avui? A veure, el primer pou nord-americà el va fer Edwin Drake a Oil Creek, a Pennsilvània, l'any 1859. I, en paral·lel, un escocès, James Young, va descobrir que es podia refinar la parafina del petroli per fer-ne uns olis lleugers que utilitzaria per cremar làmperes i després un altre oli menys refinat que serviria per lubricar maquinària. Això va ser l'inici de les utilitzacions modernes del petroli. El gran descobriment va ser després la invenció del motor de combustió interna, que és el que explica que s'utilitza com a combustible, el petroli i els derivats, per als cotxes. El consum massiu del segle XX i el fet que tothom tingui cotxe van de la mà precisament del petroli. Als Estats Units van proliferar els pous de petroli i es va descobrir també els dels països àrabs. Per tant, americans i britànics, perquè Londres era la potència colonial dels països àrabs, comencen a explorar nous jaciments perquè de cop el petroli, amb les noves maneres de refinar-lo, es converteix en or negre. I aquest nou estatus del petroli encara agafa més volada a partir de la Primera Guerra Mundial, amb el motor dièsel i el desenvolupament de l'aviació militar per bombardejar l'enemic o la introducció del vehicle blindat de combat, o sigui, els tancs, tot això, totes aquestes noves joguines de guerra necessitaven gasolina. Així que, literalment, a la Primera i encara més a la Segona Guerra Mundial, el petroli es converteix en una arma de guerra molt important. Ara bé, Toni, el que passa és que fins als 50 el carbó continuava sent el primer combustible a nivell mundial, no? Sí, i aquí va haver-hi la substitució d'un per l'altre. Va ser amb el creixement massiu del consum per part de la població occidental, després de la postguerra, de la Segona Guerra Mundial, que el petroli va convertir-se en un bé tan important. Hem explicat alguna vegada que els països productors, especialment Aràbia Saudita, els Estats Units i Rússia, van maniobrar perquè no es desenvolupessin alternatives, com per exemple el cotxe elèctric, que podia haver començat ja a funcionar a principis del segle XX i no va ser. Aquests països van voler aprofitar que el món necessitava un bé que ells tenien. Això va portar l'enriquiment desenfrenat no només dels Estats Units i Rússia, sinó de l'Iran, l'Iraq, de les monarquies del Golf, Oman, Kuwait, etc. I també, és clar, dels productors americans. I aquesta és la melodia de Dallas, que era un gran exemple de com unes poques famílies americanes es van fer multimilionàries amb tot això del petroli, no? Sí, Dallas era la cara del glamour i de les relacions amoroses de tot aquest món, no? Però al darrere hi havia una operació més del lobby del petroli que durant dècades ha lluitat per frenar desenvolupaments tecnològics que haurien facilitat la substitució del petroli. Aquesta dependència del món dels productors del petroli ha arribat a punts de crisi tan importants com la del 1973 o potser ara amb aquesta decisió dels Estats Units, Rússia i també de la Unió Europea de convertir el petroli en una arma més en aquesta guerra que vivim ara mateix a Ucraïna. Oh, the old field's dark as the money is green.
Avui arribarem a les 9 del matí amb aquesta cançó de country de Chad Cooke que diu que el terra del petroli és fosc i els diners són verds. Claríssim, no? És brut allò que surt de sota terra, però, ostres, es paga preu d'or. Toni Cruanyes, una abraçada, bon diumenge. Bon diumenge. When I die, I hope they know it was all for them, 'cause I'd do it all over again. El suplement, amb Roger Escapa.